Doncs bon dia a tothom. Gràcies també als que ens esteu seguint des de casa o des de la feina, des de l'oficina, des d'on sigui. Ara mai ja saps des d'on et segueix la gent quan fas presentacions. Breument, en aquesta mitja hora parlaré de dues coses. La idea és parlar sobre aquestes noves narratives i aquestes noves narratives que tenen a veure amb la immersivitat requereixen d'una primera part que té a veure amb una introducció sobre quines tecnologies ens porten cap a aquesta necessitat o fins i tot obligació de creació de noves narratives. Algunes segur que les coneixereu, d'altres potser no. Senzillament ens posarem tots en comú sobre què és el que hi ha i per què estan passant aquestes coses i cap on creiem que aniran aquestes coses. I una segona part on us explicaré breument el projecte de l'Ideal, que és un projecte d'un centre d'arts digitals que no té encara ni un any de vida, vam inaugurar l'any passat, el 25 d'octubre, i en un any hem passat una pandèmia mundial, hem inaugurat un parell d'exposicions i hem viscut coses que probablement en molts anys altres equipaments no han viscut. Per tant, compartir aquesta experiència amb professionals de l'àmbit del patrimoni, de les propostes de caràcter cultural en l'àmbit familiar, sobretot també, crec que pot ser interessant i després poder obrir també quan fem la taula rodona a totes les preguntes o les qüestions de cadascú. Ara jo veuré a la pantalla com comença, que és una tesi que portem tota una colla de gent ja des de fa molts anys defensant, que és el trencament del rectangle. O sigui, el rectangle ha estat el continent d'informació de caràcter cultural majoritari, protagonista, des de fa segles. El rectangle, no només perquè els quadres són rectangulars, i aquí tenim els quadres de Joan Miró pintats aquí mateix, tenien forma rectangular, sinó perquè, sobretot, quan s'inventa l'audiovisual i la cultura audiovisual, a partir del daguerrotip i després a partir de la fotografia, l'audiovisual adopta aquest format rectangular com el seu format prioritari a l'hora de distribuir els continguts. Què vol dir això? Vol dir que quan els Lumière s'inventen el cinema i a partir d'aquí venen totes les evolucions que porta l'àmbit audiovisual, com són la televisió o els telèfons mòbils que avui tenim a la butxaca, totes tenen aquesta mateixa forma i, per tant, nosaltres pensem, quan pensem en continguts audiovisuals, que és la major part dels continguts que nosaltres en aquests moments consumim a diari, són continguts que tenen aquesta forma i, per tant, les pel·lícules, els vídeos, les notícies, els documentals, sempre estan pensats en plans rectangulars i, per tant, això ens marca també una manera de produir i una manera de crear. Hi ha hagut canvis en aquests, diguem-ne, parlo sempre en caràcter generalista, en caràcter massiu. Hi ha hagut canvis en això? Evidentment, hi ha hagut un canvi fonamental en els últims anys, que és que hem passat del rectangular horitzontal al rectangular vertical. O sigui, els telèfons mòbils han portat que una cosa que ens semblava impossible, fins i tot ens semblava de mala educació fa només 10 anys, que era dir qui grava els vídeos en verticals, només ho gravava, no sé, la gent que en principi no sabia gravar, doncs s'han transformat i s'estan transformant en un estàndard. Tot i això estem dins d'aquest rectangle, estem en un rectangle que ens marca els continguts i la manera com nosaltres veiem els continguts tant fotogràfics, lògicament, com sobretot i prioritàriament audiovisuals. Aquests nous estàndards s'han adaptat perfectament a les xarxes i als suports, diguem-ne, a les plataformes, a partir de les quals nosaltres avui rebem la major part dels nostres continguts, per no parlar, lògicament, del cinema tradicional, de la televisió que tots tenim a casa nostra. Nosaltres diem que aquest rectangle està a punt de trencar-se i que vivim en la dècada dels anys 20, que és la dècada en què trencarem aquest rectangle que fa, si ho posem en l'àmbit de la cultura audiovisual, una mica més d'un segle que està dominant la majoria dels continguts, de les històries que nosaltres rebem. Hi ha 3 grans tecnologies, no els hem de dir noves perquè algunes són molt velles, com la realitat virtual, que és molt vella, que arriben i que venen per trencar d'una manera específica aquest rectangle i que canviaran la nostra manera de relacionar-nos amb moltes coses que té a veure amb l'actualitat, però també té a veure, per tant, amb les notícies, amb allò que rebem, amb la informació, però també té a veure amb les nostres experiències en l'àmbit patrimonial, en l'àmbit artístic, en l'àmbit cultural. Quines són aquestes 3? La primera és la realitat virtual. Segurament tots heu provat ulleres de realitat virtual, alguns us han marejat, d'altres no, us han semblat més còmodes, d'altres menys, algunes tenien cadires automàtiques que vibraven i volaven, d'altres estaven senzillament assegudes, amb un mòbil enganxat a la cara, amb un cartró.
sigui com sigui. La realitat virtual és una tecnologia antiga, és una tecnologia que fa dècades que està evolucionant, però que està en un moment en el qual l'ergonomia, per tant, aquella capacitat dels dispositius d'adaptar-se als éssers humans i d'adaptar-s'hi d'una manera còmoda. Per tant, ergonomia vol dir el pes d'aquests dispositius, vol dir la forma com aquests dispositius es posen damunt de nosaltres, més la capacitat de processament de dades d'aquests dispositius, per tant, la capacitat de reproduir de forma més o menys fidel la realitat sense que els nostres sentits estiguin pendents de si allò que estan veient és real o no. Això té a veure, repeteixo, amb ergonomia, no sentir que estàs portant una cosa, i té a veure amb capacitat de processament de dades. Hi havia realitat virtual als anys 80, principis dels 90, però tot eren, diguem-ne, continguts de caràcter 3D poligonal que no tenia res a veure, semblava com si estiguessis veient la pel·lícula Tron, diguem-ne. Per tant, aquestes ulleres que estem veient avui cada vegada són més ergonòmiques i cada vegada són més potents a nivell tecnològic. I, per tant, estem veient models que estan ja al mercat. Aquest és un model xinès, aquest és un model que va presentar Panasonic a l'últim esdeveniment que es va fer a Las Vegas. Per tant, això ja no us sembla unes ulleres de realitat virtual, aquestes capses de sabates enganxades als ulls, que era el que eren les ulleres de realitat virtual tradicionalment. Estem parlant, això quasi sembla un complement d'un grup de fanàtics de l'steampunk, sabeu? Aquesta línia literària i audiovisual que barreja l'època del vapor victoriana amb la ultratecnologia. O sigui, aquestes ulleres són ulleres de realitat virtual de Panasonic que ja ens fan començar a pensar que aquest tipus de tecnologia podrà ser adoptada d'una manera molt més àmplia, molt més generalista per un públic molt més gran. La realitat virtual el que fa és posar-nos en un espai que no existeix. Ens crea una capa opaca de realitat, una capa opaca de realitat, en la qual nosaltres ens col·loquem en un espai en el qual no som. La barrera de l'espai i el temps desapareix. Nosaltres ens col·loquem les ulleres de realitat virtual i podem estar asseguts al mig d'un llac amb tota una colla d'amics que hi són també de forma virtual, amb els seus avatars. Avui no en parlarem, aquí tindríem 3 hores per parlar del futur dels avatars i què són els avatars, però ens trobem amb altres persones que potser estan en altres llocs del món, com ara hem fet amb els Zooms, com hem après a fer amb els Zooms durant el confinament, però ens hi trobem físicament, estem asseguts al costat, podem tocar-nos fins i tot amb els guants àptics, podem sentir que aquella persona és allà quan realment no hi és i està a milers de quilòmetres de distància. Per tant, és una capa opaca a la realitat que ens pot portar en espais en els quals nosaltres és pràcticament inimaginable ser, però alhora té un component social important. O sigui, no és una experiència exclusivament individual. O sigui, és com quan s'inventen les xarxes socials. O sigui, tu podies fer moltes coses amb fotografies, amb editar vídeos i tal. El moment en què això esclata, a finals de la primera dècada dels 2000, és perquè tu pots compartir això que tu estàs fent amb moltes altres persones. Per tant, la realitat virtual, que està en una fase, com molts de vosaltres haureu comprovat, molt individual, molt tancada en un espai, té un claríssim, diguem-ne, una claríssima aproximació de caràcter social. Aquesta piràmide, que és una piràmide que la va fer un senyor que es deia Edgar Dale i que la gent l'ha versionat de 1000 maneres i que de fet no té una base científica sòlida, només té una base de sentit comú. El que deia i pel que es va fer tan popular aquesta piràmide, aquest con de l'experiència, és perquè explicava una cosa molt bàsica, que és quan tu reps un coneixement d'algú que te l'està explicant, recordaràs aquest coneixement d'una certa manera, amb una certa capacitat. Si tu aquest coneixement l'has viscut físicament, o sigui, ja has participat, el recordaràs d'un altre. Si tu, a més, això que estàs fent ho has fet físicament, ho has tocat, encara ho recordaràs molt més. Bàsicament té a veure amb això. L'aprenentatge té a veure amb l'experiència que nosaltres tenim amb aquella proposta, sigui la que sigui. Com més dins de l'experiència estiguem, més capacitat d'aprenentatge i de retenció d'allò que ens ha passat tenim. És lògic. Si algú t'explica com és Roma, tu diràs, molt bé, he vist unes fotos, he vist un vídeo. Si tu vas a Roma de viatge, quan tornes podràs explicar-ho d'una manera molt més específica i molt millor i molt més concreta. La realitat virtual ens ajuda a fer aquest salt. O sigui, aquest salt tecnològic, ergonòmic i de reproducció de la realitat ens permet
poder passejar per llocs en els quals físicament no som, que estan a milers de quilòmetres de distància i probablement no estarem mai. Però no només això, ens permet, vàrem fer una jornada fa 2-3 setmanes a l'Ideal sobre ensenyament i immersivitat, que ens explicava com professors de secundària de física, amb investigadors universitaris de la Universitat de Glasgow, estan reproduint un laboratori de física, tal com seria un laboratori normal, on tu llences objectes, on fas experiments, però està tot en realitat virtual. Aleshores, quan tu llences un objecte per calcular la gravetat i el rebot d'aquell objecte, els alumnes estan compartint aquella mateixa aula i aquell objecte, en algun moment concret, el poden aturar. Congelen la realitat. La realitat tu no pots fer, tu congeles la realitat i llavors expliques l'efecte de la velocitat, de l'impacte. Per què? Perquè no es tracta només de passejar per l'antiga Roma, que també, i ho hem vist, o sigui, tots hem viscut algunes primeres experiències de realitat virtual que ens porten als altres llocs. Ens permet, en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit de la formació, unes possibilitats que a data d'avui jo crec que som encara incapaços de poder-nos arribar a imaginar i només les podem entreveure. Per tant, realitat virtual, d'aquestes 3 tecnologies que deia que ens permeten trencar el rectangle. Segona, realitat augmentada. Així com la realitat virtual ens crea una capa de realitat opaca al voltant i ens porta a un altre lloc, la realitat augmentada és una capa de realitat transparent que s'afegeix a la realitat en la qual nosaltres estem presents en aquest moment. Lògicament, és molt més difícil treballar amb realitat augmentada que amb realitat virtual. Quan tu crees continguts immersius en realitat virtual, tu crees una capa opaca en la qual tu et centres a dins i allà passa el que sigui. Si tu has d'interactuar amb tot això que, per exemple, nosaltres tenim aquí al voltant ara mateix, necessites una quantitat d'elements que tenen a veure amb el reconeixement de l'espai, el reconeixement de la realitat i l'aplicació d'objectes que no hi són damunt d'aquesta realitat, que la fa, com us podeu imaginar, infinitament més complexa. Lògicament, tots hem provat les típiques caretes i filtres que et permet fer Instagram o Snapchat o les diverses aplicacions que et posen cara de conill, cara de gos. Això serien les aplicacions, diguem-ne, que han permès fer i generalitzar l'ús de la realitat augmentada a través d'un dispositiu, que és el telèfon mòbil. Per exemple, Pokémon Go fa 3-4 anys va ser com el gran esclat mundial de la realitat augmentada que molta gent es va adonar en aquell moment de dir sí, clar, això és una cosa que pot arribar a ser massiva, no? Pot haver-hi centenars de milions de persones anant pel carrer caçant Pokémons que no hi són, no? Però quan els miraves a través del mòbil estaven allà saltant i corrent. Això seria realitat augmentada 1.0, perquè necessitem un mòbil i en aquest mòbil nosaltres hi veiem un objecte que s'aplica sobre la realitat que reconeix la pantalla del mòbil. El pas següent de la realitat augmentada és aquest. Aquestes són unes ulleres que es diuen HoloLens, són unes ulleres que ha desenvolupat Microsoft i són unes ulleres que ja veieu que, home, d'ergonòmiques encara en tenen poca pinta, i per tant els hi faltarà molt més temps que les ulleres aquelles tan interessants i tan estètiques que hem vist de realitat virtual per poder ser massives, no només per una qüestió ergonòmica, sinó també per una qüestió tecnològica i de cost. Què permeten aquestes ulleres? Veieu que tenen un munt de càmeres, que tenen... El que fan és barrejar l'holografia amb la projecció d'imatges sobre la realitat. Per tant, projecten hologrames damunt d'un espai que ens és pròxim als ulls, però el que fan és aplicar-les damunt d'una realitat que tots nosaltres compartim. De tal manera que se'n genera una realitat com aquesta que veieu. O sigui, nosaltres, sense tenir aquí, per exemple, aquesta noia que té aquest globus planetari, nosaltres podem veure, jo podria veure, si portés aquestes ulleres, aquest globus i interactuar amb ell sense que estigués present aquí. Per tant, ni l'holograma estigués projectat a l'aire, perquè no podem projectar hologrames sobre un espai en el que no hi ha cap textura sobre la que projectar. Per tant, amb aquestes ulleres nosaltres podem veure figures, objectes, elements que no hi són a l'espai. Imagineu-vos si caldrà tenir televisions a casa o si el temps el podrem consultar damunt de la pica de la cuina, o del que sigui, perquè realment tota la realitat serà un espai on col·locar els continguts que són hologràfics. Què passa? Que el repte és quan això esdevé social, perquè que unes ulleres t'apliquin coses ja ho fa el mòbil ja avui, no? L'única cosa és intentar-ho ampliar més. No, la cosa és que jo estigui veient un objecte aquí i tots els que estigueu a la sala estigueu veient el mateix objecte, cadascú des de la perspectiva que li toca. I si jo l'estic girant o algú vol interactuar, allò funcioni exactament igual per tothom. Per tant, que tots compartim aquesta capa de realitat digital afegida a la realitat que tenim. Això, de fet, ja existeix. Les HoloLens ja funcionen, se n'han vist demostracions des de fa 3-4 anys al Mobile World Congress, cada any venen amb noves demostracions que cada vegada són més al·lucinants, que et permeten col·locar objectes sobre la realitat que nosaltres no
no tenim en aquests moments. Aleshores, com veieu, molt còmode no és, però tot és una qüestió de temps i de tecnologia. Però aquesta eina ja existeix i, lògicament, com us podeu imaginar, és molt més potent que la realitat virtual, bàsicament perquè s'aplica sobre la realitat. No s'aplica sobre un espai opac, sobre un món paral·lel, sinó que s'aplica sobre el nostre dia a dia. Quan aquestes ulleres puguin ser unes ulleres com aquestes que porto jo i m'ajudin a saber qui és aquesta persona que ara tinc a davant perquè la vaig conèixer no sé quan, o m'ajuden a saber la temperatura d'avui, o m'ajuden a saber la ruta per la qual he de caminar, o quan visito un espai patrimonial m'ajuden a afegir personatges, històries, moments damunt d'aquella visita que jo estic fent, la dimensió adquireix un àmbit completament diferent i canvia absolutament les regles del joc que hem tingut fins ara. Fins ara nosaltres ens imaginàvem que els hologrames era això és Regreso al Futuro 2, abans Minority Report, no? O sigui, ens imaginàvem que els hologrames volaven sobre l'espai. Els hologrames no pots imprimir hologrames a l'aire. L'aire no és un lloc on imprimir continguts. Necessites que hi hagi textura o fum o teles o el que sigui. Tu no pots imprimir hologrames. Sempre les pel·lícules ens havien fet pensar que els hologrames existirien a l'aire. No existeixen a l'aire els hologrames. Ara, no havíem entès, potser perquè encara no ho sabíem, que els hologrames s'imprimeixen directament sobre la nostra retina, o sigui, s'imprimeixen directament sobre un espai tancat als ulls que en diversos dispositius són compartits per totes les persones que les estan veient. Aquestes són unes ulleres que està dissenyant Concept Art, Givenchy, per exemple, no? De ulleres de realitat augmentada, que això ja seria com més xulo, no? Això ja ho portaria més gent, no? No serien aquelles ulleres d'aquella persona que us he explicat abans, sinó que ja tindrien un altre estil, una altra estètica, però que al final és allà on anem. I això ho veurem en els pròxims 10 anys, això ho veurem en aquesta dècada. Per tant, la gent que treballem amb continguts, la gent que treballem amb cultura, la gent que treballem en l'àmbit de l'art, la gent que treballem en l'àmbit del patrimoni, de les experiències, hem de saber que això és una tecnologia que existeix i que està venint i que probablement canviarà d'arrel moltes de les coses que hem fet, com quan als 2000, no? Internet va canviar d'arrel moltes de les dinàmiques de comunicació que teníem entre nosaltres. Vaig ràpid, perquè si no... Llavors, el darrer. Tercer element d'aquests tres que us he dit que ens faran canviar el paradigma del rectangle, els assistents virtuals i la intel·ligència artificial. Vaig ràpid aquí. Cada vegada estem més acostumats a parlar amb la veu i a interactuar amb la veu amb aparells que ens responen també amb veu. Això és molt pràctic i molt fàcil perquè fa que no hagis d'estar pendent d'una pantalla, fa que no hagis d'estar pendent d'apretar uns botons, sinó que tu estiguis conduint. Això és una cosa que era ciència-ficció dels anys 60 i 70. Això és Star Trek, quan el capità Picard li diu a la nau obre'm la porta no sé què, i la nau li obre. Això és una cosa que avui és possible i ens sembla una cosa absolutament al·lucinant. Nosaltres ens hem relacionat amb les màquines des de l'inici de les màquines digitals, amb targetes perforades, amb teclats, ens hem relacionat amb les màquines amb el mouse, no? Com un gran invent, amb un punter, després amb el dit, no? I el pas següent és la veu, senzillament la veu humana. Aquí faig un petit parèntesi. Crec que la llengua catalana aquí té un repte atòmic, o sigui, un repte molt més gran i que ja va ser gran que el del .cat, que el d'aconseguir un espai català a internet, que el d'aconseguir un espai català en l'àmbit de la xarxa, com podem tenir amb la Viquipèdia i amb tot l'espai de continguts. Els continguts que tenen a veure amb la veu, amb el reconeixement de veu, farà que les llengües petites, quan dic petites vull dir les que tenen pocs parlants, perquè de llengües grans i petites no n'hi ha, totes són iguals, les que tenen pocs parlants tinguin inferioritat de possibilitats de ser-hi presents. I aquí ja tanco el parèntesis, però crec que tots plegats, com a persones que estimem la llengua, hem d'estar alerta, perquè aquesta és la gran lluita que tindrem durant els pròxims 10 anys. Els petits auriculars d'Apple et permeten interactuar amb la Siri, o sigui, són elements que ja tenim en el nostre dia a dia. Imagineu-vos unes ulleres de realitat augmentada que ja integren un altaveu que et permet interactuar amb la realitat i veure les coses. Això no és ciència-ficció, és una realitat senzillament que està a punt d'arribar i és important que la sapiguem visibilitzar en l'àmbit que a nosaltres ens correspon per veure els reptes que tenim. Per tant, teníem un rectangle i aquest rectangle ha dominat la nostra vida audiovisual, i quan dic audiovisual, per tant, vull dir en la major part dels continguts que nosaltres rebem durant dècades, fins i tot durant un segle, fins i tot en alguns casos durant més segles, aquest rectangle està a punt de trencar-se perquè el continent d'allò que nosaltres proposem, dels continguts que nosaltres rebem també, serà tot el nostre camp de visió,
tota la nostra realitat. I no només això, també serà allò que nosaltres escoltem i com nosaltres ens relacionem amb les màquines. No és ciència-ficció, és realitat. Us ho he explicat amb alguns exemples reals i de moment, i crec que és bo que a poc, sense pressa, sense estrès, no hem de sortir tots aquí a buscar ulleres de realitat augmentada perquè no les trobarem, ni intentar ser... No, però que és important entendre que això portarà a un altre tipus de creació de continguts, de distribució de continguts i de socialització. Com les xarxes, doncs, des de fa 10-15 anys, han creat un altre tipus de socialització entre les persones i alhora també, per tant, de distribució de continguts i d'idees. Faig l'ideal, si et sembla. Tinc fins a 1/4, no? Em sembla, No sé, Val, perfecte. És que anava controlant el temps per fer com d'això. Breument, tinc 10 minuts per explicar-vos, i després, si voleu, en parlem una mica més. De dir com de tota aquesta teoria que us he explicat, perquè normalment és molt guai, no? Hi ha algú que t'explica una cosa com molt xula i llavors dius, bueno, va, ara ja torna a casa i tu pensa-t'ho i ja faràs, no? És probablement una de les feines més agradables, no? Veure el futur, pensar i marxar. Llavors, a mi i a l'equip amb el qual treballo ens agrada, a banda de fer això, fer-ho, no? O sigui, intentar demostrar, dir, escolta'm, si pensem això, anem a intentar explicar que això és possible i això és viable. I d'aquí va sorgir la creació de l'Ideal, no? Centre d'Arts Digitals, bàsicament centrat en immersivitat. O sigui, nosaltres vam crear aquest espai pensant en immersivitat, en un lloc obert al públic, en el qual més que un centre d'exposicions o un museu o un espai o un cine és un laboratori d'investigació en el qual nosaltres treballem per provar quins continguts immersius, quines propostes immersives funcionen millor amb el públic. L'ideal, per tant, no és un lloc tecnològic per tecnòlegs. Treballem amb molta tecnologia, treballem amb molta gent de l'àmbit de l'art, de la cultura, del patrimoni, i també treballem amb molta gent de l'àmbit del desenvolupament tecnològic, informàtic, i treballem gent de tots aquests àmbits. Però al final la voluntat real de l'ideal i de l'equip de l'ideal és la connexió amb la societat. O sigui, buscar, treballar, investigar per descobrir, fins i tot per proposar i per trobar aquesta nova relació entre l'art, la ciència, la tecnologia i la societat a través de les eines immersives. I això és el que fem. Aleshores, sempre el definim com un lloc a mig camí entre el futur dels museus i dels cinemes. Aquests són els 3 àmbits de treball en els quals hem centrat aquest menys encara no un any de vida, inclosa la pandèmia, en el qual hem estat oberts. Vam obrir el 25 d'octubre del 2019. Art, ciència i tecnologia com a triangle dels continguts que nosaltres proposem. Ideal és un espai on lògicament es fan exposicions, activitats en directe, és un espai també educatiu, hi ha el laboratori creatiu, hi ha una comunitat creada al seu voltant. Després, si voleu, en podem parlar amb més detall si teniu alguna pregunta concreta al respecte. Vam agafar un espai fantàstic, que era un cinema, es diu Ideal perquè el cinema es deia Cinema Ideal, cinema del 1917, per tant un cinema de més de 100 anys, al barri del Poblenou, un cinema que tenia 2.000 localitats, molt reconegut i molt estimat al barri, que durant molts anys va ser un cinema, per tant va ser un espai de descoberta de continguts audiovisuals, des del cinema, imagineu-vos el 1917, no? En blanc i negre i un pianista tocant, l'arribada del so, del color, del cinemascope, de les grans pel·lícules, i fins al tancament que va tenir als anys 80, es va tancar com a cinema i es va convertir en un plató de tele on s'hi han fet molts continguts que molts vosaltres reconeixereu, es van fer a l'Ideal, tot i que potser no ho sabíem, doncs que, jo què sé, doncs que La Luna o que Tres i l'Astròleg o Força Barça o Polònia o Cracòvia o Porca Misèria s'havien fet allà. Per tant, va ser un lloc d'exhibició de continguts audiovisuals durant una 80ena d'anys, va ser un lloc de producció de continguts audiovisuals durant prop de 40 anys i ara s'ha reobert amb aquesta rehabilitació que vam fer com un espai híbrid d'exhibició de continguts audiovisuals, però també de producció d'aquests continguts. Nosaltres vam obrir amb una experiència immersiva sobre Monet, entenent Monet i els impressionistes com una colla d'artistes que van viure en un context d'una revolució tecnològica. Per tant, explicàvem l'impressionisme a través de la revolució tecnològica de la fotografia i com la fotografia i el cinema va canviar la seva manera de pintar. Per tant, l'enfoc que fèiem sobre l'impressionisme tenia també aquesta arrel tecnològica i científica, les teories del color, les teories de la llum del segle XIX, com van canviar la seva manera de pintar. Tenim un espai que és la sala immersiva, que té 1.000 metres quadrats de pantalles projectades. Alguns de vosaltres sé que hi heu estat, d'altres no sé si tots esteu convidadíssims a venir-lo a veure. Tenim una sala de realitat virtual, per tant,
provem la immersivitat des d'un àmbit de projeccions de gran format, perquè avui la realitat augmentada encara no ens permet fer això. Per tant, estem fent una mena de realitat augmentada falsa, buscant aquesta interacció quan camines per damunt dels peixos de l'estany de Giverny, a la nostra sala immersiva, perquè sabem que d'aquí un temps aquesta tecnologia amb projectors làser, d'última tecnologia i de gran format, canviarà cap a una cosa que serà més individual i alhora compartida com la realitat augmentada, per una banda. Tenim la sala de realitat virtual amb 40 dispositius de realitat virtual funcionant cada dia des de les 11 del matí fins a les 9 del vespre de forma ininterrompuda, que és una cosa única també a nivell europeu, perquè heu vist moltes ulleres de realitat virtual funcionant a una fira durant 3 dies, durant 4, o un museu o un espai que té 3 ulleres, 4, 5... Jo us dic que 40 funcionant tot el dia és una animalada i el repte que suposa per nosaltres també és aquest, o sigui, la interacció amb el públic, veure com reacciona la gent, quins són els continguts que funcionen millor, quins problemes tenen amb l'ergonomia, com van les coses, i crec que aquesta és una bona de les nostres proves. Tenim un espai infantil també que pretén ser interactiu. Després, si voleu, us parlaré de preus i de com funcionem. És una empresa privada, l'ideal, per tant, funciona amb menys d'un 5% del seu pressupost és finançament públic i a més és un finançament públic en caràcter de finançament de préstec, per tant funciona com una empresa privada bàsicament amb 100% de finançament privat. A banda de les produccions de gran format per al gran públic, també treballem amb festivals com el Mira, que treballen amb artistes digitals d'última generació, gent que està investigant, que està creant els nous llenguatges que potser no arriben al gran públic però que són aquells que ens ajudaran a obrir el públic del futur. Per exemple, aquesta peça que havia fet un estudi turc que es diu Ouch, que es diu Poetic AI, que és poesia i intel·ligència artificial. Tenim el nostre espai de laboratori de formació en vinculació amb diverses universitats per treballar en l'àmbit de la creació de continguts. Tenim un programa d'Arts in Health vinculat a l'Hospital del Mar, vinculat a la proximitat, al Parc de Salut Mar, en l'àmbit sobretot de la salut mental infantil i juvenil, on treballem amb aquestes eines que connecten molt bé, sobretot amb els més joves i en aquest àmbit especialment difícil d'abordar des de diversos punts de vista com és la salut mental. I ara, de fet, la setmana passada, dijous de la setmana passada, aquí fent-nos els valents, perquè tampoc tenim alternativa, o tanquem o treballem. Per tant, des del desembre vam començar a treballar aquest projecte que es deia Barcelona Memòria Fotogràfica. L'hem treballat mig confinats, mig en Zoom, mig a casa. A l'estiu, quan vam poder tornar a obrir, vam tornar-lo a treballar a la sala i finalment el vam inaugurar ahir. És una experiència immersiva sobre la Barcelona dels anys 50 i 60, art, ciència i tecnologia. Parlem sobre la fotografia analògica, expliquem la tecnologia que hi ha darrere de la foto analògica, expliquem el moment en què tota una colla de fotògrafs treuen l'etiqueta de tècnics als fotògrafs per passar a tenir una mirada pròpia, autoral, personal sobre la societat i passen a tenir, per tant, aquesta catalogació, podríem dir-ne, d'artistes, tot i que ells en molts casos deien que no, i deien que ells se sentien, que ells volien cobrar la foto que publicaven al diari. Per tant, fem tota una experiència al voltant de tot això i la temàtica, lògicament, que és la Barcelona dels 50 i dels 60. Aquí teniu algunes imatges de l'experiència immersiva que està oberta des de just avui fa una setmana. De fet, dijous passat vam inaugurar dimecres a la nit, vam fer la inauguració i dijous va ser el primer dia que es va obrir al públic. Aquí en teniu algunes imatges i no sé si algú pot punxar el vídeo aquest de YouTube i si no me'l podeu punxar no passa res, no me'l poden punxar, llavors us el compartiré i el veieu. Tenim un parell de vídeos molt xulos de les experiències, tant d'aquesta d'ara com una mena de petita recopilació de les diverses experiències que hem fet a l'ideal fins ara. Dir-vos que vam obrir, repeteixo, l'octubre de l'any passat, hem estat 4 mesos tancats durant tot aquest any, per tant estem parlant que hem tingut pràcticament 8 mesos de funcionament, hem tingut 130.000 visitants de pagament, sempre dic això perquè per nosaltres és molt important, o sigui, perquè al final depenem de cada tiquet que venem per finançar la nostra activitat. Per tant, 130.000 visitants en aquests més o menys 8 mesos, no arriba a 8 mesos en els quals hem tingut obert exclusivament amb Monet, doncs és una
diguem-ne, és un primer pas que a nosaltres ens anima a poder treballar en aquest àmbit i a poder anar treballant i demostrant i servint de laboratori per d'altres, perquè al final nosaltres volem ser un gran showroom, no volem ser un epicentre de res, sinó que volem ser un lloc que enllaci amb molts d'altres per poder treballar plegats i poder trobar solucions, poder trobar respostes, poder resoldre problemes, tant a nivell de conceptualització, com a nivell de producció, de processos de producció, de creació, com sobretot a nivell d'enllaç, de mediació entre allò que crees i el públic al qual acabes arribant. L'últim apunt, estic just a un quart, l'últim apunt és que per nosaltres és molt important que la major part del nostre públic és públic local. Quan dic local vull dir Catalunya, o sigui, nosaltres estem centrats bàsicament en públic de districte, sempre fem aquest cercle, districte, ciutat de Barcelona, Gran Barcelona i Catalunya. Només un 5% del públic de l'ideal és turista i que a Barcelona durant aquest any hi ha hagut... Ara no, però vull dir, fins que vam tancar el confinament n'hi havia un munt, per tant estem molt centrats en un públic local i especialment en dos targets principals, que són públic familiar i gent gran. O sigui, no som un lloc especial. Lògicament, quan programem a la nit amb el Sonar o amb el Mira o amb tal, el que ve és un target molt més jove i tal, però la major part del nostre públic són famílies o públic familiar i gent gran. Per tant, ens aporta aquest valor també de provar en un públic no habituat a posar-se ulleres, a posar-se en espais tecnològics, a veure com interactua amb tota aquesta tecnologia i quines reaccions genera. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Ara sí. De fet, agraïm molt que ens puguis explicar l'experiència de l'ideal, perquè també així no ens quedem només en la part teòrica, molts cops parlem de tot el que podríem arribar a fer i és important veure que hi ha centres que ho fan i que se n'en surten, en el cas de l'ideal, amb molt gran format, però també hi ha coses que poden aplicar a altres centres que siguin més petits o que dediquin una sala al tema, que es pot adaptar als diferents tipus de museus, de patrimoni, d'experiència cultural que tinguem. Si algú té una pregunta, podeu fer servir aquest micro. Dues coses. He parlat de realitat virtual, realitat augmentada, on queda la realitat real? I l'altra pregunta és, he tingut algunes experiències en el món de visites, alguna exposició d'aquesta, no es perd a vegades a través de la tecnologia i l'espectacularitat, no es perd a vegades la cultura? Em refereixo, per desgràcia he tingut possibilitat d'assistir a algunes d'aquestes experiències on el que s'estava dient no era correcte. Però com que tot és tan espectacular, sempre he sentit comentaris, oh, que bonic, que bé, quina experiència. Però el fons del que s'està transmetent no és veritat. No s'oblida una mica això? Sí. Jo et diré que una vegada superat l'espectacle, tu sempre pots vendre un espectacle el primer cop. Si el que dius no és interessant, s'acabarà. Una vegada has fet el moment, aquest moment inicial de uau, quina tecnologia més interessant. Això es perd, perquè al final, si el que dius no és interessant, les persones no estaran interessades en allò que dius. L'altra cosa és aquesta. L'altra cosa és que això ja depèn de la responsabilitat de cadascú. A més, com quan em diuen, és que llegir és molt bo. Jo dic, bueno, depèn. Depèn del que llegeixis. Si em diuen, és que veure cine és molt bo. Depèn del cine que veus. És que la cultura és molt bona. Depèn. O sigui, al final, tot depèn de la responsabilitat de cadascú, del paper que ocupa cadascú dins de la societat i dins de l'àmbit cultural, en aquest cas parlem d'una zona molt concreta, però del nostre país, i de quina responsabilitat té envers la societat, cadascuna de les seves institucions i cadascun dels seus projectes. No té res a veure el que pot requerir una fundació com el Mas Miró, del que pot requerir un àmbit, diguem-ne, patrimonial com el que pot haver-hi a Tarragona, o del que pot ser un museu comarcal, cadascú té la seva, o el MACBA, o el MANAC, o l'Ideal. Cadascú té el seu paper i cadascú té la seva feina. Per tant, jo no pressuposo que la tecnologia sigui bona o sigui dolenta per ser. L'únic que dic és que hi és i que cada vegada hi serà més i que ens porta unes eines que depèn de com les utilitzem. Si s'utilitzen bé, pot aportar coses molt positives, que si no s'utilitzen bé, també. Per tant, depèn de nosaltres i depèn dels professionals de la gestió, depèn dels professionals que ens ocupem de les propostes, dels continguts, fer que siguin rellevants, que siguin
diguem-ne, que socialment ens millorin d'alguna manera, que és el que pretenem fer quan nosaltres creem, no?, propostes culturals i projectes culturals que ens facin millors, que ens facin més lliures, que ens obrin la ment, que ens permetin conèixer millor el passat, que ens permetin poder ser, no?, una societat al capdavall millor o no. Però això ja és una cosa que no és que se m'escapi a mi, és que és una qüestió que té a veure amb la implicació i amb la vocació i amb els objectius de cadascú quan gestiona aquesta tecnologia. Per tant, sempre dic, no és bo i no és dolent. A mi, l'espectacle per l'espectacle em pot semblar més o menys interessant depenent del context. Jo sé que si jo no explico coses rellevants, ara parlo, ja t'he dit el general, en el cas de l'Ideal, jo sé que si quan jo faig una proposta com la que tenim ara de Barcelona Memòria Fotogràfica i no és sòlida, rigorosa, a nivell acadèmic, a nivell de contingut, que tu l'estàs plantejant, ho dèiem la setmana passada, l'Anna Pou, la historiadora de l'art, i la Maite Caramés, que són les dues comissàries de l'exposició, deien no ha d'estar renyit que sigui divertit, que sigui atractiu, que el públic s'ho passi bé, que sigui espectacular, en què sigui rigorosa, en què sigui artísticament molt sòlida, en què les tesis que hi ha al darrere estiguin molt ben consolidades. Aleshores, si entenem que això no és una contradicció, jo crec que llavors ja depèn de la nostra capacitat, de la nostra professionalitat, en alguns casos ens sortirà millor i en d'altres pitjor de fer-ho. Ara, crec que la utilització dels focs artificials per focs artificials hi ha un moment que s'apaga, hi ha un moment que s'acaba i que, per tant, deixa de tenir interès i deixa de tenir sentit. Suposo que tots, tant a nivell professional com també com a espectadors, passem, quan arriben les tecnologies, per un moment d'il·luminació i que tenim moltes ganes de fer-ho, i amb el pas dels anys, en realitat, tot això s'haurà d'anar argumentant, s'haurà d'anar explicant bé, i la tecnologia per la tecnologia, quan deixi d'impressionar-nos tant, o quan deixem de tenir aquestes presses, aquests 10 anys que tu deies, que tot ens ve molt a sobre, segur que tot anirà millorant, no?, en el sentit cultural de que realment els espais patrimonials aportin el que han de portar.